La fi de les corrides de toros a Catalunya va entrar en vigor a les 12 de la matinada de l'1 de gener de 2012, segons anunciava el Boletín Oficial del Estado del dimarts 24 d'agost de 2010. La iniciativa legislativa popular va ser una eina per canviar la història de les corrides de toros a Catalunya. La recollida de signatures va ser un èxit rotund. Es van recollir més de 180.000 signatures, gairebé 4 vegades més de les que la llei estableix, i així es va donar via lliure a tramitar la proposta de llei al Parlament de Catalunya per abolir les corrides de toros a tot el territori català. Fins a aquell moment s'havien realitzat moltes campanyes en què es demanava la prohibició de les corrides de toros. Les recollides de signatures, manifestacions i campanyes van ser útils com a forma de mostrar l'opinió del poble i d'exercir pressió davant la immòbil classe política, ja que, malauradament, no tots els polítics catalans prenien en consideració el que més del 80% de la ciutadania els demanava mitjançant l'expressió popular. Així, un grup d'activistes va decidir crear la plataforma Prou, amb la finalitat d'obligar els representants del poble a tractar una reforma de llei que abolís les corrides de toros en el ple del Parlament mitjançant una iniciativa legislativa popular. Una iniciativa legislativa popular, ILP, és una eina legal que consisteix en recollir un número de signatures determinat en una comunitat autònoma o a nivell estatal per a presentar-les al Parlament corresponent per la seva validació. Un cop validades les firmes, els diputats tenen l'obligació d'abordar el tema proposat per la ILP en el ple. Després dels corresponents debats dels diferents grups parlamentaris, es procedeix a la votació de la proposta. A nivell estatal, només ha prosperat una ILP de les 50 que s'han presentat en 30 anys. La legislació complica molt que surtin endavant lleis populars, i els experts les comparen amb el mite grec de Sísif per a il·lustrar l'esforç inútil que fan els activistes que les presenten. El ciutadà es mobilitza, fa l'esforç de pujar la pedra muntanya amunt. I quan arriba al cim, la classe política no la té en consideració i llença la pedra muntanya avall. Abans d'arribar a la ILP, s'havien fet moltes accions a Barcelona. De fet, l'antitaurinisme neix al mateix moment que el taurinisme, ja que sempre hi ha hagut gent contrària a l'ús dels toros en espectacles. A Barcelona es troben reculls de premsa que així ho demostren. Persones empàtiques amb la sensibilitat dels altres que no feien diferències entre el patiment del brau i el seu propi. Més endavant, i de forma més organitzada, l'abolicionisme orquestrà campanyes de recollida de signatures per mostrar el seu rebuig a la tauromàquia, despenjades i salts al ruedo per obtenir ressò mediàtic i fer evident el posicionament contrari d'una majoria de la població. S'aconsegueix la declaració de Barcelona antitaurina en el Consell Plenari de l'Ajuntament de la ciutat, que va aprovar una declaració institucional per declarar-se contrària a les corrides i a favor dels drets dels animals. I tot i que no era una decisió vinculant, ja que la competència sobre aquest tema és autonòmica, això suposà el primer contacte amb les institucions polítiques per a posicionar-se en contra de la tauromàquia. Barcelona es convertia així en la primera gran ciutat de l'Estat que es declarava antitaurina. Només poblacions més petites, com Coslada, a Madrid, havien adoptat declaracions d'aquest tipus, des que Tossa de Mar, a Girona, va promoure per primer cop la declaració de municipi antitaurí el 1990. Després, s'hi declararien 71 municipis més, només a Catalunya. L'espectacle de tortura i mort dels toros en públic moria sol a Barcelona per falta de públic, però la intervenció econòmica del lobby taurí impedia que aquesta mort natural esdevingués definitiva. Muchas veces nos preguntan que por qué hicimos una ILP, ¿no? ¿Por qué prohibir algo que se estaba muriendo solo, que ya estaba muerto y que lo mejor hubiera haberlo dejado que se muriera solo y no prohibir por ley, ¿no? Sin embargo, hay que hacer un poquito de historia para entender por qué se llega a esta ILP. Ya en el año 2006, un día la sorpresa fue abrir el País y encontrar la noticia de que Balañí anunciaba que iba a cerrar la Plaza de Toros, que 2008 sería la última temporada porque ya estaba contratada, pero que en cada corrida de toros él perdía alrededor de 24.000 euros en cada festejo. Con lo cual, como no podía asumir más estas pérdidas, la cerraba, porque la gente evidentemente había dejado ya de ir a las corridas como sucedía hace 50 años atrás.
Esto fue acogido con gran alegría por parte de todo el movimiento animalista, no solamente catalán, de todas partes del mundo, porque siempre es bueno que se deje de actuar en alguna forma de explotación hacia los animales, ¿no? Sin embargo, el lobby taurino no se quedó quieto y decidió que no podía dejar que cayera una plaza de primera y más en una capital importante como era Barcelona. Y entonces decidieron a este muerto, que ya estaba en estado de coma, enchufarlo a un respirador artificial, trayendo un empresario de Salamanca para que se hiciera cargo de la gestión de la Plaza Monumental de Barcelona, que es la única activa en toda la comunidad autónoma. A partir de ahí, claro, este empresario de Salamanca, hay que decir que es una de las empresas más potentes del sector taurino en España. Es la empresa Funciones Taurinas S.A., dirigida por lo que se conoce como la familia Matilla, la casa Matilla, Toño Matillas más específicamente, que tienen como 4 ganaderías dedicadas a toros para la lidia, más la gestión de bastantes plazas de toros en toda España, más también son apoderados de varios toreros de los famosos, por ejemplo el Fandi o por ejemplo Manzanares. Es decir que si perdía dinero en la Plaza de Toros de Barcelona le daba igual, porque es un hueco que era fácil tapar con lo que gana de sus otras actividades, teniendo en cuenta que sus otras actividades, tales como organizar festejos en Plaza de Toros y ganaderías, reciben muchísimas subvenciones de la Comunidad Europea y de distintas administraciones españolas. Y entonces ahí fue que decidimos poner en marcha la ILP, o sea, desconectar. Es como una muerte humanitaria, se podría describir, de las corridas de toros. Desconectar este respirador artificial y dejar que murieran solas como estaban muriendo en el 2007 cuando anunció esta notícia Balañá. ADA va ser l'associació que històricament s'havia dedicat a recollir signatures al carrer per mostrar el descontent del poble amb les corrides. El 2005 va iniciar una recollida de firmes que va finalitzar el 2009 amb el lliurament d'un total de 676.500 signatures lliurades al Parlament. El 2008, activistes d'igualtat animal van protagonitzar un salt al ruedo a la Monumental de Barcelona, mentre el poc públic assistent aprofitava per agredir els activistes quan els Mossos d'Esquadra se'ls enduien detinguts. També es van produir diverses manifestacions, unes realitzades sistemàticament cada diumenge que hi havia corrida a la Monumental i d'altres organitzades per diferents associacions i entitats. Fins a culminar amb la més gran manifestació antitaurina que es va fer a Barcelona i que va reunir a més de 5.000 persones. A tot això van ajudar diferents plataformes i iniciatives com la Plataforma Barcelona Mata, Plataforma Stop Our Shame, campanyes d'objecció fiscal com Toros, com Mis Impuestos No, Gracias. El camí ja estava fet per part de la ciutadania. Ara calia que les organitzacions animalistes li donessin forma i els estaments oficials es pronunciessin en el mateix sentit. La primera medida que se tomó fue reunirnos entre todos los colectivos animalistas de Cataluña y crear la plataforma Barcelona Mata, como forma de denunciar la cantidad de toros que morían cada año en las temporadas taurinas de la Monumental de Barcelona. Se hicieron varias acciones, pero la más potente y la más efectiva en su momento fue que sabíamos las fechas en que se iban a realizar los distintos plenos del Parlamento de Cataluña, y es estar en la puerta del Parlamento de Cataluña cada miércoles de pleno reivindicando la prohibición de las corridas de toros, sabiendo que la mayoría de los diputados catalanes estaban a favor de esta abolición, porque son catalanes y los catalanes tenemos una amplia tradición en la defensa de los animales. Y ya el tema de las pérdidas económicas que anunció Balañá, son un espejo en el que mirarnos. Precisamente esto pasa porque Cataluña da la espalda a las corridas de toros.
Llegado el momento en que vimos que los políticos se acercaban a nosotros, los diputados nos daban sus tarjetas de visita para que fuéramos a hablar con ellos y demás, dijimos, bueno, se nos abre una puerta para empezar a tratar estos temas en los despachos de los políticos, pero para eso vamos a hacerlo con la ley en la mano, para ser eficientes y para ser muy concretos en lo que vamos a pedir. Y así fue que se llegó a la decisión conjunta de poner en marcha una iniciativa legislativa popular, porque veíamos que había sensibilidad por parte de los diputados, pero no la predisposición de presentar ellos el proyecto de ley. A mitjans de 2008 es crea la plataforma Prou i en assemblees es socialitzava la idea de la ILP al món associatiu animalista. A la primera assemblea van assistir prop de 100 persones, a la segona vora 300, a la tercera, que es va haver de fer en 2 sessions per manca d'espai, van assistir més de 600 persones. Se decidió crear en ese momento, cuando empezamos a definir cómo llevar a cabo una iniciativa legislativa popular, cambiarlo de Barcelona Mata por lo que sería Plataforma Prou. Porque ya no nos centraríamos únicamente en Barcelona ni con los ciudadanos de Barcelona, sino de toda Cataluña. Y además unificar dentro de una misma plataforma, no lo que decía antes, no solamente las organizaciones animalistas, sino todos aquellos ciudadanos de Cataluña que se implicaron masivamente recogiendo firmas, ayudando, montando mesas informativas, actos. O sea, sin la ciudadanía de Cataluña esto no hubiera sido posible. Si esto hubiera dependido solo de los animalistas, posiblemente hubiera costado un poco más. Hubiera costado un poco más recoger firmas, hubiera costado incluso un poco más despertar esta conciencia de los diputados de que ellos son representantes de la ciudadanía, que es algo que hay que recordarles, ¿no?, muchas veces a los señores políticos. Y verdaderamente tengo que decir que me saco el sombrero ante el Parlamento de Cataluña porque ha hecho un respeto total a la decisión ciudadana que les demandava que se abolieran este tipo de espectáculos. Les bases per a la ILP es creen des de la perspectiva d'esmenar una excepció a la llei vigent. El 2010, la Comissió de Protecció dels Drets Animals, creada en 2002 per l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, va declarar que les corrides de toros eren un espectacle que contribuïa al desprestigi de la nostra societat i sol·licitava al Parlament de Catalunya la modificació de la Llei de Protecció dels Animals per acabar amb tots els espectacles que impliquessin maltractament als animals, en especial les corrides de toros. La Comissió de Protecció dels Drets Animals, pionera a l'Estat dins dels col·legis d'advocats, va néixer amb l'objectiu de promoure l'equiparació de la legislació autonòmica i estatal sobre protecció dels animals amb la d'altres països de la Unió Europea, ja que considerava que les lleis existents en el moment de la seva creació eren totalment insuficients i impròpies d'una societat civilitzada. La societat civil, organitzada des dels diferents estaments, començava a reclamar el que la ciutadania, ja feia temps que reclamava per passiva, deixant d'assistir als espectacles taurins i per activa, signant manifestos, sortint al carrer, fent accions, manifestacions i actes contra la tauromàquia. Un cop es van assolir els acords del contingut de la ILP, la forma de treball i la unió per a dur-la a terme, el primer pas va ser que el Parlament aprovés el text i comencés així el procés de numeració i certificació dels plecs per signar. Més de 2.000 persones es van oferir per ser fedatàries, que serien les que s'encarregarien de garantir que les signatures eren correctes i vàlides. Finalment, 880 d'aquestes persones es van poder presentar al Parlament, en hores laborables un dia feiner, per confirmar el seu compromís en el procés. La recollida de firmes es va iniciar al desembre de 2008 i va finalitzar a l'abril de 2009, posant més de 1.000 taules informatives arreu de Catalunya. Les primeres mostres de recolzament de persones compromeses amb els drets animals o amb la seva defensa van començar a arribar amb els recolzaments de persones destacades del món de la ciència, la literatura o el pensament tant catalanes com d'arreu de l'Estat i amb l'impuls internacional a la ILP de persones com el Dalai Lama o el Premi Nobel de Literatura Coetze.
Fins i tot dins de les files dels partits polítics, que eren partidaris de votar en bloc en contra de l'abolició de les corrides durant l'ILP, van sortir persones que van mostrar que la lluita pels drets animals no permet l'obediència cega a unes sigles. Així, Carles Marco, militant i regidor del Partit Socialista de Catalunya, va impulsar un manifest d'adhesió a la ILP de la plataforma Prou, on es podien adherir els afiliats del partit que rebutgessin la crueltat de les corrides, malgrat la postura oficial del seu partit. Entitats de defensa dels drets animals arreu del món van donar recolzament a la plataforma Prou i a la ILP enviant cartes i adhesions simbòliques a la campanya. Un cop verificades les firmes, la ILP va ser acceptada a tràmit. Calia que el ple acceptés que la ILP es debatés o no en comissions. Un article de Leonardo Anselmi a El País demanava als diputats i diputades catalans la possibilitat que els arguments abolicionistes fossin escoltats per primer cop en seu parlamentària. En el ple del 18 de desembre, Anna Mulà va fer la primera exposició al Parlament de Catalunya a favor de la ILP. Per 67 vots a favor, la ILP va passar el seu primer tràmit parlamentari, el que va possibilitar que la proposta fos debatuda en comissions. El resultat ha estat de 59 vots a favor, 67 vots en contra i 5 abstencions. Atès que l'esmena a la totalitat ha estat rebutjada, la iniciativa legislativa continua la seva tramitació. Continua la seva tramitació. Les compareixences davant de la Comissió de Medi Ambient del Parlament de Catalunya van propiciar que es poguessin exposar, i en alguns casos argumentar, les diferents postures. Cada bàndol va tenir 15 ponents per defensar la seva iniciativa. Per exemplificar les postures abolicionistes, la plataforma Prou va dur experts i figures públiques de diversos àmbits que van realitzar compareixences per exposar les seves opinions. Aquestes intervencions miraven de decantar el vot dels representants escollits pel poble, vot que alguns consideraven identitari i polititzat per l'ús que alguns polítics i mitjans de comunicació van fer del debat, però que la ciutadania demanava que fos ètic i que contemplés els autèntics protagonistes, els toros, ja que aquests, i no cap altra cosa, havien de ser el centre del debat, igual que eren el centre de la tortura i la mort que els infligia la tauromàquia a Catalunya. Taurins i abolicionistes van confrontar ciència i drets essencials als individus, posant en valor el contrapès dels drets que s'enfronten, com el dret a la llibertat humana o el dret a la vida d'altres animals. Les compareixences taurines mostraven diferents idees, totes girant sobre la base d'argumentar els motius pels quals als ponents els agradava l'espectacle o el consideraven una tradició a mantenir pel seu valor cultural i tradicional. Hay un argumento objetivo en defensa de la fiesta de los toros, que no se puede rebatir por nadie y que es la tauromaquia como espectáculo. Mantiene la existencia del toro de Lidia. Yo les pido a ustedes que reflexionen y nos devuelvan a los ciudadanos la posibilidad y la capacidad de recoger cuál queremos que sea el futuro de las corridas de toros en nuestra tierra. Y les pido a ustedes la empatía suficiente para ponerse en el lugar de un ciudadano catalán como yo, que paga aquí sus impuestos y que les tengo a ustedes como mis representantes públicos. ¿Qué pensaría si la Administración decidiera por ley prohibir la profesión de cada uno de ustedes? Con las consecuencias económicas, culturales y sociales que ello conlleva además de en este caso. Estoy convencido de que algunos de ustedes meditarían sobre si esta Cámara debe prohibir su profesión por ley. Les pido la misma actitud que si fueran ustedes los implicados. Però ser aficionat als toros a la Catalunya d'avui vol dir també haver de carregar amb la creu, de viure en la semiclandestinitat i haver també de fer sovint actes de militància o de resistència com aquest d'avui contra l'ànsia aniquiladora de les diferents institucions catalanes que han anat manifestant amb el seu comportament des de fa 22 anys. Volen impedir a la gent que vagi lliurement a un espectacle que li interessa i l'emociona? Jo aspiro a que els nostres representants s'ocupin de generar il·lusions, que legislin per crear ocupació, per repartir millor la riquesa i que treballin per la convivència en el respecte a les minories. I no voldria pas creure que la seva incapacitat per atendre les preocupacions reals dels ciutadans és tanta que tot i els grans problemes de tot ordre que ens envolten els ciutadans, ara vostès s'hagin d'entretenir
a prohibir els toros per complaure els neguits puritans i animalistes d'una part de la població. Perquè el món del toro, el món de les persones del toro, lluny del que molts volen fer creure, és un món de solidaritat, de sentiment, d'amistat, de col·laboració. La plaça de toros és una rotllana democràtica. La festa dels toros, i ho repetiré sempre, va molt més enllà del que passa a la plaça. Des del punt de vista psicològic, l'elecció d'una afició també està condicionada, entre altres aspectes, pels valors que en ella es transmeten. A la nostra festa resideixen valors universals. Un altre valor, també perdut, la puntualitat. Seguim, i els mocadors a l'aire demanant les orelles, símbol del trofeu que vol otorgar al públic, és el reflex del consens. No és un valor? No ho pregunto, ho afirmo. Ser torero va unit al valor de la vocació, del que senten. El fet d'escollir aquesta professió és la culminació de la construcció de la seva identitat, i viceversa. És a dir, el fet d'exercir la professió els permet reafirmar més la seva identitat i projecció personal. Sentir-se taurí és un valor, i encara que no pretenem que tothom ho sigui, que això també és un valor, pretenem el respecte als nostres valors i sobretot a la llibertat. Els braus, lluny d'estar afectats pel dolor com si es tractés d'un sofriment, els senten com un incentiu, un estimulant que els aboca a la lluita, el transformen immediatament en una excitació agressiva. Soc d'una generació, els pares de la qual, els meus pares, anaven a l'altra banda dels Pirineus per veure el cinema prohibit aquí. Si us plau, no m'obliguin a anar a veure els toros a França. Aquesta nova ètica tindria, sens dubte, la dificultat de la coherència, perquè com renunciar a la instrumentalització, començant per aquesta forma major que és alimentar-se d'ells, d'éssers dotats del sistema nerviós central, sense posar en entredit les condicions mateixes de supervivència dels humans. És un problema de coherència, però des del punt de vista ètic potser no hi hauria res a dir. Mireu, soc català i m'agraden els bous. M'agraden les corrides de braus. No per això he de sentir-me menys català. Posar aquest fet de manifest o en dubte seria ferir la meva sensibilitat, els meus sentiments i sobretot els meus avantpassats. També tenim el dret de viure, xalar al nostre país allò que ens agrada. I si la festa no agrada, que sigui la mateixa gent que decidisca. Perquè jo, si vull entrar a veure la corrida de braus, pago una entrada. Y si no, no entro. Així de clar. Yo he contemplado la muerte en muchos sitios del mundo, de personas, de animales. Y es terrible como al acercarse a ellos hay una pregunta, tanto en las personas como en los animales. ¿Qué vas a hacer conmigo? En el toro jamás he visto esa mirada. Por eso no puedo sentir conmiseración a un animal que precisamente muere, como he dicho antes, en actitud de arrogancia. És inconcebible per a mi, que sempre he viscut i m'he sacrificat pels bous, que els meus propis governants es deixen assessorar per gent de fora de Catalunya que desconeixen totalment el que és la cria d'un bou brau. Estem aquí propiciats pels fanatismes d'uns que volen reconvertir la nostra societat en un jardí de vegetarians, abolir la ramaderia extensiva de Catalunya i crear un estat de flors i violes. Més de 100 anys de lluita de la meva família pels bous braus no pot acabar perquè a vostès, des del seu sillon d'interins, els vingui de gust fer desaparèixer la raça del brau. Vostès, senyors i senyores, que volen abolir les corrides, vostès, senyors i senyores antitaurins, segurament seran uns líders en moltes matèries, però em permetran que els digui a tots que són uns ignorants del tema que tractem.
Les compareixences abolicionistes van posar la ciència com a l'inspiradora del dret, l'ètica com a detonant de canvis socials i a la legislació com a la forma de regular les relacions entre humans i altres animals. No fa falta anar al budisme per parlar de la compassió. La trobem en un personatge nascut en terra de toros i en una ciutat de toreros, Còrdova. Es deia Sèneca, membre d'una família de senyorets i administrador durant 8 anys de l'imperi. Fa 2000 anys, aquest Sèneca propugna que a Roma s'acabi amb el maltractament dels esclaus, la tortura dels presos i el patiment innecessari dels animals. Demana la clemència, perquè la crueltat, diu, és indigna de l'home. La crueltat, primer, segons Sèneca, no és llei de la natura. Segon, no és pròpia de qui té la tutela sobre un altre, ni li convé. I tercer, ens deshumanitza. Què diria avui el filòsof cordobès sobre les corrides? Quelcom molt semblant a fins ara hem domesticat el toro, ara cal domesticar l'home. Perquè el cordobès va escriure, en tot cas, no hi ha cap animal més difícil de tracte, cap que s'hagi de conduir amb més traça, que més s'hagi de plànyer que l'home. El seu llibre de la clemència que avui els mostro. El daño causado a los toros en la fiesta, en el espectáculo de las corridas de toros, me parece difícilmente discutible. Y por ello, en mi opinión, es un daño jurídica y no solo éticamente inadmisible. Es maltrato y tortura, aunque también sea arte y tradición. La violencia y la guerra también han llenado en la historia de la humanidad, han inspirado el arte, la fiesta, la filosofía y el pensamiento. Y no por ello defendemos la violencia ni la guerra. El hecho de infligir a los animales sufrimientos inútiles pertenece a la misma lógica de dominio y la misma lógica de propiedad de la naturaleza que, lo siento mucho, pero que en siglos y en años pasados y en algunos lugares de nuestro mundo es así también, es el mismo tipo de dominación hacia los que no tienen el mismo color de nuestra piel y la dominación hacia las mujeres. Començo amb un vídeo. Bé, el cert és que deixo les seves emocions, a les seves intuïcions i a la seva intel·ligència, que són les tres característiques que defineixen l'espècie humana. Si els brams que han sentit vostès dels toros, d'aquest toro, doncs han estat de patiment o no han estat de patiment. Les corrides de toros ja haurien mort si no fos que estan fortament subvencionades. I estan fortament subvencionades amb tots i cada un dels seus sectors. Los estudios que demuestran lo que afirmo son numerosos. Y en muchos de ellos se afirma que a mayor índice de endorfinas, mayor es el dolor que se siente y el estrés que se padece. Si el toro de Lidia tuviera esta sobrenatural adaptación para soportar el dolor, el maltrato y el sufrimiento, creo que esta hipótesis es merecedora de un importante espacio en una publicación de carácter científico, cosa que hasta ahora no ha sucedido. El bienestar animal ha de abordarse bajo verdades científicas. La percepción errónea de los animales como seres que no sienten y que por tanto son incapaces de sufrir, hace que se desarrollen actitudes negativas hacia ellos que se reflejan en conductas de negligencia, crueldad o trato irrespetuoso. Observen cómo sale el toro a la plaza y cómo termina su vida. Y si todavía alguien puede pensar que este animal ha sido capaz de sentir placer en algún momento de la lidia, yo pongo mi título de licenciado en veterinaria a disposición de los órganos colegiados que regulan mi profesión. Yo jamás pensé que el toro pudiera sufrir. El toro era un componente más de aquel espectáculo, pero un componente que si embestía hacía que el torero, los picadores, los banderilleros, hasta el caballo, que se luciera. Y pasaron los años y un día, con 35 años, en un segundo toro de la tarde en la Feria de Agosto de Málaga, bueno, pues detrás de una muleta apareció un toro. Un toro que sangraba a borbotones. Un toro
con medio costado rajado por la puya. Y señoras y señores, a los 35 años vi por primera vez un toro. Hasta aquel día lo que había visto era cultura, era arte, era tradición y era esplendor. Me levanté de mi asiento y sin mediar ni una sola palabra con nadie, me fui. Tengo 50 años y no he vuelto a pisar una plaza de toros. Cuando se habló de iniciar una ILP en Cataluña, lo que llegó a Andalucía fue lo siguiente: los catalanes son separatistas, los catalanes son independentistas y por eso quieren suprimir las corridas de toros. Se lo dice un andaluz que escuchó eso. Bien, aquí les estoy mostrando 11 manifestaciones realizadas en el año 2009 en Andalucía. Y ahora les pregunto a todos ustedes, ¿ustedes creen que los andaluces somos separatistas, somos independentistas, o que las Islas Canarias, que tienen abolidas las corridas de toros, lo son? Porque yo pienso que no. Y también pienso que esto es una iniciativa legislativa popular, del pueblo de Cataluña. Y no es independentista ni separatista, simplemente es un pueblo que les pide a sus representantes que acaben ya de una vez por todas con esta cruel y aberrante tradición. A mí me llama poderosamente la atención la insistencia que hubo con sacar este tema recurrente, constantemente poniendo este tema sobre la mesa. Y siendo una estrategia verdaderamente, o sea, yo creo que la estrategia ha sido clara. Necesitaban un poco de presión social, necesitaban masa social. Con las corridas de toros prácticamente no la hay. La señora Rosa Gil manifestó, que es la presidenta de la Plataforma para la Defensa de la Fiesta, manifestó que hay apenas 400 abonos vendidos en la Monumental. O sea, 400 abonos, que son los que yo considero que son los aficionados reales. Claro, eso no es peso social, necesitaban peso social. Pues vamos a las Terras del Ebro, para que esta gente nos haga el peso social que nosotros necesitamos para presionar y evitar que esta ILP tire adelante. Es una estrategia que sinceramente no entiendo cómo funcionó, pero funciona verdaderamente, porque lo que están haciendo ahora es tratar de que desde ahí se haga la presión suficiente. Ahora, se ha hablado de los correbous en los últimos año y medio, se ha hablado más que en toda la historia desde que se realizan. Verdaderamente, los medios de comunicación. Y se los ha equiparado a las corridas de toros, sabiendo que las corridas de toros tienen un rechazo, por lo cual, ¿esto en qué va a acabar? Va a acabar en que también va a haber un rechazo a los correbous. O sea, para nosotros es una buena noticia. Pero esto no lo hemos generado nosotros, esto lo han generado los 3 partidos que están utilizando esto para ir en contra de la ILP. I esa és la realitat. La majoria d'arguments que es fan servir a favor de les curses de braus, o almenys els arguments més populars, eviten erròniament, a parer meu, de fer-se la pregunta sobre la moralitat o immoralitat de la pràctica taurina. Com si la tradició, l'espectacle o el lligam amb la pròpia cultura ja fossin arguments suficients, gairebé automàtics, per la bondat d'allò que es fa. No, no és lleig prohibir. El que és realment lleig és no prohibir les pràctiques cruels, els sofriments inútils, el plaer exercit amb violència contra un ésser que pateix. Això sí que és lleig. Prohibir això no va en contra de la llibertat, o si de cas, només va en contra de la llibertat d'abusar i de cometre crueltats. Si els humans tenim responsabilitats envers la natura, en tenim d'una manera especial envers els animals no humans. I entre aquests hi ha els mamífers, aquells que tenen un sistema nerviós central complex i desenvolupat, capaç d'experimentar plaer i dolor en graus diversos d'intensitat i sofriment. Certament, no podem fomentar una societat cruel, una societat tan cruel. Ben al contrari, hem de reduir la crueltat tant com puguem. I no s'hi val a oposar-se a la prohibició de les curses dient home, també hi ha molts altres casos de crueltat humana enfront d'altres animals. Per exemple, en granges, laboratoris o domicilis. És clar que hi és, m'hi acabo de referir. Però què volem? Volem esperar-nos i no fer res fins que no pugui acabar de cop tota la crueltat que nosaltres exercim en tots els àmbits, perquè aquesta és la millor excusa per no fer mai res. Algo muy importante de Colbert también, que nos habla de los estudios evolutivos del razonamiento moral y habla del sexto estadio. El sexto estadio es para que
nos entendamos, el estadio de aquellas personas que luchan siempre por el bien de los demás. Gandhi está, él incluye en concreto incluye a Gandhi, incluye a la Madre Teresa de Calcuta, incluye a Martin Luther King, y nos dice, esto se lo leo literal: se toma conciencia de que hay principios éticos universales que se han de seguir y tienen prioridad sobre las obligaciones legales e institucionales convencionales. En este estadio impera la regla de oro y de la moralidad. Hacer al otro lo que quiero para mí. No es no hacer al otro lo que no quiero para mí, es hacer al otro lo que quiero para mí. Y se tiene el coraje de enfrentarse a las leyes que atentan a los principios éticos universales. Por tanto, las corridas de toros no pueden encajar dentro de estos principios éticos universales, de hacer al otro lo que quiero para mí. Pel que fa als animals, seria desitjable pressuposar la nostra bona fe cap a ells, donat que no poden escollir, estan totalment a les nostres mans, i procurar-los el màxim benestar. Qualsevol altra actitud podria considerar-se que té quelcom de pervers. Si ens centrem particularment ja en els actes violents que s'exerceixen sobre el brau a la plaça, podem fer diverses consideracions. Ja ho sabem, no? Són una excepció a la Directiva Europea de Protecció dels Animals en el seu sacrifici. Constitueixen també una incomprensible excepció de la prohibició de matances públiques d'animals. Els espectacles que involucren la mort d'altres animals, com gats o gossos, sortosament estan prohibits per llei, malgrat que podien ser justificats per arguments similars als que podem sentir aquests dies. Vaig tenir l'oportunitat justament aquells dies de ser al Capitoli i assistir al visionat d'algunes de les pel·lícules que mostraven les baralles de gossos i algunes de les entrevistes amb les persones que estaven involucrades en aquesta activitat. No que els digui que va ser molt dur, però va ser molt interessant, perquè aquestes persones explicaven fermament com estimaven el seu gos i que aquest gos per ells representava la noblesa, la valentia, la lluita i que existien unes normes i uns codis entre ells molt estrictes i que s'havien de respectar. Això ens va sorprendre força a tots els que estaven presents. I realment no tinc cap dubte que aquestes persones de debò creguessin en això que estaven dient, però l'evidència era que desenes de gossos estaven sent trinxats en una terrorífica carnisseria. Si els actes que es cometen sobre el brau a la plaça s'exercissin sobre un gat o sobre un gos, ho sabem, serien considerats delictes segons el Codi Penal. Es lógico que atraiga efectivamente a mucha gente, e incluso mucha gente con una sensibilidad artística elevada, lo cual no significa que sean sensibles en cualquier otro campo. Porque principalmente la literatura, pero también todos los otros artes, se basan o se sienten atraídos de una manera muy especial hacia tres características determinadas. Una de ellas es el tratamiento del amor, otra de ellas es el tratamiento de la muerte y otro es el tratamiento de la violencia. Si elimináramos esos tres elementos del arte, prácticamente no nos quedaríamos con arte. Cuando estamos hablando de la muerte, también hablamos de la trascendencia. Cuando hablamos de la violencia, hablamos también de otro tipo de manifestaciones. Pero cuidado, el hecho de que eso sea necesario para que se produzca una obra de arte no significa ni justifica que en la realidad tenga que producirse. En el momento en el que llega Hemingway a España, y está además a lo largo de distintos viajes conociendo determinadas realidades, adopta de una manera casi intuitiva la misma perspectiva que otros viajeros americanos, ingleses y franceses estaban dando sobre España. Es decir, un país exótico y primitivo y un país que justificaba la violencia porque era precisamente exótica y primitiva. Es decir, se vende de una manera que ahora mismo posiblemente no consideráramos la más adecuada y que enlazó perfectamente con gran parte de las promociones de turismo que se dieron durante la época franquista. Es decir, el exotismo de lo diferente, de lo distinto y de lo violento identificado como lo auténtico. Estamos ahora estamos poniendo de moda el hecho de que haya distintas culturas, la cultura del vino, la cultura de la gastronomía, la cultura del aceite, la cultura del toro. Cuando estamos hablando y nos referimos así a la cultura, no estamos hablando de una serie de manifestaciones culturales, sino de hábitos. Estamos hablando de costumbres. No estamos añadiendo el valor que todo acto cultural tiene que tener, que es el de la trascendencia. Es el de aprender a través de la ficción a solventar problemas muy reales. Y ahora quizás algo que quizás les sorprenda. A mí me gustan los toros en el sentido de que yo pueda apreciar
la belleza de la fiesta, puedo apreciar la lucha de la vida contra la muerte. Lo que no me gusta es que me gusten los toros, y yo creo que este es el problema fundamental de por qué estamos ante un problema ético y ante un problema moral. Es decir, tenemos un instinto, como tengo yo en general, o como tienen todos estos escritores, que les atraía la violencia y la muerte, pero la buena noticia es que los seres humanos estamos preparados para vencer instintos. La ética es una cosa distinta de la moral que no tiene nada que ver. La ética es una teoría filosófica que trata de mirar desde fuera a las morales de las diferentes tribus y analizarlas racionalmente. Y entonces, claro, desde el punto de vista de la ética no hay tradiciones, desde el punto de vista de la ética lo único que hay son justificaciones racionales. Y precisamente para lo que sirve la ética es para dentro de cada tribu diferenciar cuáles de sus tradiciones pues son unas salvajadas y cuáles de sus tradiciones pues son precisamente cosas admirables que conviene incluso fomentar y extender por todo el mundo. Pero lo que yo les aseguro que no hay ningún ético del mundo serio que pretenda que un principio de justificación ética es simplemente que algo se viene haciendo, que es la tradición. La tradición no justifica nada. Todas las cosas, las buenas y las malas, son tradicionales. O sea, el pensar que el número 13 es un número primo es tradicional, y efectivamente es un número primo. El pensar que el número 13 trae mala suerte, pues también es tradicional, y sin embargo es completamente falso. Es decir, el que algo sea tradicional ni es garantía de verdad, ni es garantía de nada. Y es que la pervivencia de las corridas de toros nos presenta en su forma más vívida la esquizofrenia moral que padecemos en nuestra relación con los animales no humanos. No parece que pueda ser una razón para oponerse a la abolición el hecho de que otras formas de maltrato sean más graves y no estén aún en la agenda de las iniciativas populares que reclaman su desaparición próxima. Recordar tal indubitable realidad sería, si acaso, una razón para no darnos por satisfechos con la aprobación de esta iniciativa, pues el objetivo genérico de procurar mejores vidas a los animales no humanos no queda plenamente cumplido con la desaparición de las corridas de toros, aunque sí permitirá avanzar en esa dirección. Se puede defender el respeto, la libertad, la minoría, el participar de cualquier tipo de espectáculo desde la ética de la generosidad. Y también hay ética en el otro lado, cuidado. En las personas que quieren respetar a los animales. Pero hay un punto en que no nos vamos a poner de acuerdo. Yo pienso que los animales, los mamíferos que nacen en nuestra sociedad, no tienen derecho a la vida. Yo pienso eso. No, eso está bien, que queden claras las posturas. És que és la constatació de la realitat. Després de les compareixences, el diputat David Pérez, del Partit Socialista de Catalunya, va proposar a Convergència i Unió una reforma de la festa cap a una corrida sense mort i una moratòria per a prohibir les corrides en un termini de 15 anys. El Partit Popular va dur la ILP al Consell de Garanties Estatutàries i Constitucionals perquè s'avalués la competència del Parlament català per prohibir les corrides i, com era d'esperar, pel que diu la pròpia llei, el Consell donà el vistiplau a la ILP. Paral·lelament, el debat sobre els correbous va obrir ferides entre les files taurines i abolicionistes. Els taurins es queixaven que els correbous no haguessin estat inclosos en la ILP i això va col·locar alguns diputats convergents, favorables als correbous, en una posició estranya que va permetre que l'autèntica raó de la ILP, els drets dels animals, quedés palesa en les discussions que pretenien ser políticament manipulades pels debats identitaris. Per la plataforma, el consens social contra els correbous començà a qüestionar-se a partir de la ILP abolicionista. En aquell moment no existia un consens social per extendre a altres pràctiques on no hi hagi mort de l'animal o inclús on s'utilitzen animals en altres espectacles públics com poden ser els circs. Ara, arrel d'aquesta ILP, hi ha altres espectacles com els correbous, que ja la societat ja els coneix i per tant ja ha començat a mostrar una oposició bastant flagrant i per tant el camí seria anar acabant a poc amb aquest tipus d'espectacles, és a dir, extendre aquesta llei a altres espectacles perquè la societat ja
cada vegada està més preparada per acceptar aquest fet. Perquè, aviam, les lleis després, quan entren en vigor, sí que d'alguna manera formen part de l'ordenament jurídic i la societat les accepta com a tal, però abans ha d'haver un procés. Per això no es va poder incloure altres espectacles en el seu moment. Finalment, el Partit Socialista de Catalunya ha donat llibertat de vot i just abans del dia de la votació al Parlament, el doctor Shapiro, un dels més grans investigadors internacionals en la temàtica de la violència i la relació existent entre la violència interpersonal i la violència contra els altres animals, va enviar una carta signada conjuntament per 270 investigadors internacionals en la matèria en la que manifestava la seva preocupació pels resultats de la votació, comunicant als legisladors catalans els resultats dels estudis científics que associen la violència contra els altres animals amb la violència contra les persones. El 28 de juliol de 2010, Anna Mulà, advocada de la plataforma Prou i responsable del camp jurídic i legislatiu de la mateixa, oferia al ple les darreres reflexions de la plataforma recolzada per 180.000 signatures al poble català. Aquí a Catalunya el debat ja existia al carrer. Per tant, era un debat que ja feia molts anys que existia perquè la societat catalana s'havia pronunciat en contra, hi havia una oposició ja categòrica i permanent. Per tant, ara el debat s'havia de traslladar en seu parlamentària i això és el que va succeir. Perquè, aviam, el món està ple de diferències, i aquestes diferències, els conflictes, canvien en funció de les societats i sobretot del temps, quan succeeixen aquestes diferències i també de l'espai. Aleshores, les lleis el que fan, o el dret el que fa és solucionar aquestes disputes, però ho poden fer sempre i quan tingui un recolzament en l'opinió pública. L'opinió pública és transcendental per canviar les lleis. Aleshores, les lleis ja poden després o bé prohibir conductes, prohibir activitats o fer obligatòries altres o permetre certes activitats. Això és el que va succeir. La societat aquí ja estava preparada. Per què? Doncs perquè aquí a Catalunya, i això s'està traslladant a tots els països ara taurins, hi ha un canvi en la configuració històrica, en la concepció històrica dels animals, fruit dels estudis científics, de l'etologia, etc. Per tant, aquesta llei és molt important des del punt de vista simbòlic i també pedagògic, perquè aquest tipus de pràctiques no només fa mal als animals, sinó a la societat també en general que les tolera. Per tant, fruit de tot aquest procés, que no té per què succeir necessàriament a la resta d'indrets on es practiquen on hi ha curses de braus, però sí que va ser important, sobretot la societat, que va fer que aquesta llei es portés al Parlament, justament, a més, en aquest cas va ser una iniciativa legislativa popular. Votació en la qual votem el text del dictamen. Per tant, el vot a favor és l'aprovació d'aquesta modificació de l'article 6 del text refós de la Llei de Protecció dels Animals. Comença la votació. I ara sabrem si es queda prohibides o no les curses comercials. La proposició de llei de modificació dels efectivament. Legislatiu 2/2008 ha estat aprovada per 68 vots a favor, 55 vots en contra i 9 abstencions. Finalment, el Parlament de Catalunya va aprovar l'abolició de les corrides de toros a partir del 2012 amb 68 vots a favor, 55 en contra i 9 abstencions.
El president de la Generalitat, José Montilla, va comparèixer en roda de premsa després de la votació i va confirmar que ell havia votat en contra de l'abolició i que esperava que la decisió del Parlament no es convertís en un nou conflicte entre Catalunya i Espanya. Jo he votat en contra la prohibició de les corrides de toros perquè crec en la llibertat. Espero moderació i sentit de la responsabilitat de tothom. Avui s'acaben 5 segles de crueltat. Avui posem punt i final a una història que donarà pas al començament d'una altra, en la qual les raons ètiques són i seran criteri de replantejament de les pròpies tradicions. Celebrem que hem estat capaços de prohibir per llei causar dany a uns éssers vius que ni tan sols podran agrair-nos-ho. Moltes gràcies. Per mi ha sigut un dia superhistòric. Jo, de fet, quan estava al plenari, estava mirant les finestres que donen a fora amb els colors i m'estava imaginant les cares dels toros que han mort a Catalunya. Més de 100.000 toros han mort a Catalunya. I m'imaginava que miraven i se n'anaven ja finalment, després d'esperar-se 5 segles, a descansar en pau. I per mi, jo que soc un professional que no hauria de posar-me l'emocions als ulls, se m'han posat plens de llàgrimes. Jo volia felicitar de tot cor i amb moltíssima alegria, moltíssima emoció. Encara estic en xoc, no m'acabo de creure el que hem viscut ara en el Parlament de Catalunya. Vull felicitar la plataforma i a tots els ciutadans que han donat el seu recolzament després de tots aquests mesos de tant dur treball i de tanta lluita i de tanta llàgrima que hem tingut i de totes aquelles hores que hem dedicat. Doncs vull expressar el meu agraïment més profund i més sincer a totes les persones que han fet un somni realitat, que és que Catalunya és més pacífica, més compassiva i més amiga dels animals. És un dia històric, un dia de màxima felicitat per tota la meva vida lluitant contra la crueltat animal i no pensava de vegades viure tant temps com per veure un fet com aquest. Jo crec que és un fet històric i jo crec que Catalunya en aquests moments està en el mapa de tot el món com una nació que no vol la tortura, que no vol el patiment animal. Jo havia anat molt als toros amb el meu avi quan jo era molt petita, fins que un dia vam matar el cavall i l'avi em va dir ja no tornarem. I des de llavors que vaig jurar que jo lluitaria per acabar amb això. L'avi va morir naturalment, no sé què diria, he pensat molt en ell avui, però segur que com era una persona sensible se n'adonaria que avui la ciència ens ha demostrat que tenen un sistema nerviós similar al nostre i per tant pateixen. Jo estic molt emocionada, de veritat, i estic molt contenta perquè no ha sigut fàcil, i no ha sigut fàcil pels diputats, però ho hem aconseguit i això no té volta enrere. Ho he viscut molt emocionat perquè soc conscient que avui és un dia històric. Avui, sens dubte, han guanyat els braus i és una cosa que des de petit volia i no puc dir massa cosa més perquè m'emociono, ho sento. Doncs és que no tinc paraules per descriure l'emoció que sento, encara crec que no ho he assimilat. Avui és una victòria pels animals, és una victòria a Catalunya, però que esperem que obrirà un camí molt important a la resta d'Espanya i també a nivell internacional. Per fi, els que estem a favor dels animals, que sempre anem a contracorrent i sempre som els del no, per fi avui ens han donat la raó. Per fi avui l'ètica ha vençut per davant dels interessos i dels interessos polítics, econòmics que hi ha darrere de la tauromàquia. És que, de veritat, és que no tinc paraules, estic tan emocionada i sento tanta passió ara mateix per aquest Parlament, perquè per fi s'han tirat a la piscina, han sigut valents i han sabut fer ús de la raó i han escoltat a la ciutadania i no s'han deixat embaucar per les pressions. Moltes gràcies. Mucha emoción y mucha satisfacción y mis hermanos catalanes son demócratas y son civilizados y son compasivos y es el porvenir, el futuro. Los jóvenes son los que quieren esto y son los viejos que aguantan todavía con las corridas de toros. Que es maltrato animal, no se puede admitir la tortura y la muerte en el espectáculo. No se puede admitir. Ara ja ha passat una mica l'eufòria, però la veritat és que ha sigut un dia superemocionant. Jo feia anys que no plorava tant, o sigui, és que no m'he pogut contenir
i ha sigut molt emocionant veure que a més hem guanyat per majoria absoluta i bueno, això és una esperança per tots els que lluitem per la defensa dels animals i esperem que això signifiqui una porta oberta per acabar amb qualsevol forma de maltractament pels animals. Bueno, pues, què puc dir? És un dia feliç per tots els que hem lluitat durant anys per aconseguir fer realitat aquest dia. És realment inimaginable, fins feia molt poc de temps i penso que és un èxit no només del moviment animalista, que ho és i segurament un dels més grans de les últimes dècades. Molt bé. Catalunya, felicitacions. Una terra lliure. Ara sí, terra lliure, Catalunya. Moltes felicitacions. Enhorabona. A ver si venís a Coria, cabrones. Tordesillas, os espero en Tordesillas. A ti, te espero en Tordesillas, chata. I trencant el suposat debat identitari i segurament seguint aquesta moderació i sentit de la responsabilitat que demanava el president Montilla, temps més tard el Parlament d'Andalusia acceptaria a tràmit una iniciativa legislativa popular que demanava també l'abolició dels toros i l'Assemblea de Madrid rebria les 50.000 firmes necessàries per a tirar endavant una proposta similar. No era un debat identitari, era un debat sobre els drets animals. En aquest cas, el dret dels braus a no ser usats i morts en un espectacle que la cultura i la tradició han anomenat festa. La repercussió d'abolir la tauromàquia a Catalunya va tenir ressò internacional i també ha obert la porta per abolir les corrides arreu del món, com a Mèxic. Sí, la forma de pensar de la plataforma Pro es absolutamente exportable. Probablemente no sea mediante una ILP o mediante un recurso de estas características, pero sí que yo animo a todos los activistas que estén viendo este reportaje y en general que estén trabajando en la lucha abolicionista de que se planteen una metodología de trabajo completamente diferente. Ya Einstein decía que si quieres resultados diferentes no hagas siempre lo mismo. Y evidentemente hasta el momento veníamos haciendo siempre lo mismo. A mi modo de ver, incluso de forma bastante injusta. La tendencia que yo veía en las manifestaciones era el insulto al aficionado taurino. Yo personalmente no estoy de acuerdo con que se insulte al aficionado taurino. Pienso que por la misma regla de tres tendríamos que insultar a todas las personas que comen carne o que participan en otro tipo de explotación de los animales. Y evidentemente no es que esto sea un problema. Nuestra lucha no está en las puertas de las plazas de toros, está en los parlamentos, está en los consejos, está en los cabildos democráticos. Actualmente lo que está sucediendo en el mundo es absolutamente emocionante. México se está debatiendo en este momento sobre la abolición de las corridas de toros en 5 estados de la República Mexicana, entre ellos el DF. Estamos en un proceso post-referéndum en Ecuador. En Ecuador ganamos la primera batalla, que fue que dentro del referéndum de las 10 preguntas que el 7 de mayo pretendía hacer Rafael Correa, una de ellas fuera si se debían prohibir las corridas de toros. La segunda batalla también la ganamos porque ganamos ese referéndum y ahora estamos en la tercera batalla, que son los juzgados para que la interpretación de esa pregunta sea una abolición y no una reforma de las corridas de toros. Pero si hemos ganado la primera y la segunda, todo indica que también ganaremos la tercera. Estamos también con la plataforma Alto, Animales Libres de Tortura, de Colombia. En esa plataforma se ha adherido hasta la Policía Nacional Colombiana, los frailes franciscanos, grandes, digamos, sectores de la sociedad civil como celebrities, políticos. Hay una bancada animalista compuesta por senadores, hasta el vicepresidente de la Nación está dentro de esta bancada. Por lo cual entendemos de que hay un cambio muy importante, que las corridas de toros se van a acabar en todo el mundo. Es un proceso, la abolición de las corridas de toros es un proceso que empezó en todo el mundo donde hay corridas de toros. La diferencia es que Cataluña acabó antes. La tarda del 25 de setembre, en les festes de la Mercè de Barcelona, se celebrà la darrera corrida entre curiosos, militants taurins i alguns antitaurins davant de la Monumental de Barcelona. Les desfilades polítiques, proclames taurines, preconstitucionals i insults van ser una constant tant fora com dins de la plaça. El president del grup municipal popular a l'Ajuntament de Barcelona, Alberto Fernández Díaz, expressava que, per llei o per resolució judicial, les corrides tornarien a Barcelona.
La Federació d'Entidades Taurinas de Catalunya seguia amb la seva recollida de signatures per a presentar una iniciativa legislativa popular que declari la festa dels braus com a bien d'interès popular i permeti així que les curses de braus tornin a Catalunya. En el mateix sentit, el Partit Popular va recórrer la prohibició davant del tribunal. El republicà Jordi Portabella i l'ecosocialista Ricard Gomà manifestaven la seva satisfacció per unes festes més cíviques i sense tortura ni mort. I els activistes no van celebrar res, ni van fer cap declaració, perquè sabien que la feina no s'ha acabat i que cal continuar lluitant per l'abolició de moltes altres injustícies que cometem contra la resta d'animals. Així que, mentre uns celebraven, aplaudien o insultaven, les persones que van dur a terme la realització d'una part d'un gran treball continuen al carrer, a les cases, als ordinadors, a les assemblees, amb parades informatives al carrer, en actes, performance, xerrades, debats, tallers, arreu, conscienciant, treballant i lluitant per aconseguir un món lliure d'especisme.